La independència, un estat independent des del punt de vista econòmic, seguint les coses com van ara, podria ser més ric. Tanmateix, les coses se podrien fer millor del que es fan ara. I per tant encara podria tindre efectes més beneficiosos, canviant molts aspectes de les polítiques econòmiques que s'han seguit. I per altra banda, al curt termini, amb els moments de transició, tenim en compte que les qüestions no són tan econòmiques com polítiques i depèn de com les diferents parts afronten el procés de transició al nivell d'acords per saber els resultats. Però certament, a més llarg termini, ningú dubta, quasi ningú dubta, el Ministeri d'Assumptes Exteriors, que l'economia catalana en realitat dins d'Espanya el que té són restriccions, no facilitats, i que fins i tot no canviant aquestes restriccions seria més rica. Si a més s'aconseguessin remoure aquestes restriccions i fer millors institucions i millor política, els potencials serien més grans, però això no hi ha cap garantia de que sigui així. El que hi hauria seria simplement una oportunitat de fer-ho.